i fa molta calor, així que ens hem decidit que anirem a provar alguna cosa d'aigua. I entrem a l'última part que ens quedava per visitar en el dia d'avui aquí a Parque Warner, aquest Old West Territory. Just aquí a l'esquerra trobam Catarata Salvaje, el Big Splash, el que seria, us estic assimilant a Port Aventura, sobretot pels que no heu vingut aquí a Parque Warner. Això seria el Tutuki Splash d'aquí a Parque Warner, que no està operatiu, no té aigua, així que seguim una miqueta més endavant per anar a buscar els troncs de Parque Warner. Aprofito, mentre anem, ja els tenim aquí al davant, Rio Bravo, mentre anem fins allà, per dir-vos que avui no hi ha tampoc moltíssima gent, sí que hi ha gent al parc, estem parlant d'entre 30 i 50 minuts de cua a totes les atraccions, però les operatives, excepte a Stamford, que degut a que només té un tren i la càrrega és bastant lenta, la resta d'operatives del parc, la veritat és que m'està encantant. Ho estan gestionant superbé, així que molt bé per Parque Warner. I amb això sí que ja hem arribat a Rio Bravo, els troncs de Parque Warner. Doncs bé, fa moltíssima calor, però els troncs també estan tancats. Tant de bo més tard els puguem provar, perquè la veritat és que els troncs d'aquí, Parque Warner, dels que he provat, per mi són els millors d'Espanya també. Són molt guais, tenen bastantes cosetes, així que tant de bo després els puguem vindre a fer. I ara aprofitem que arribem a Coaster Express i us la vaig ensenyar i us explico una miqueta què li està passant. Doncs bé, aquí tenim l'entrada a Coaster Express i, com veieu, està tancada. I és que segueixen treballant en el retrack. Segons ens han explicat avui, juraria que aquest és el quart any que estan treballant en un retrack. Com sabeu, un retrack, i ara ja ho heu viscut també en Dragon Khan, consisteix en canviar una part de la via per una de nova. I en aquest cas el retrack l'estan fent al lift principal. De fet, aquí veieu que hi ha com coses i allà dalt sembla que hi ha un treballador. I a dalt de tot n'hi ha un parell més. Així que Coaster Express avui la trobem tancada. Sortim d'aquí del Old West Territory perquè ja tornem a estar a Toon Village. Anem als ràpids, ho estem buscant alguna d'aigua perquè ens estem fregint. Però just sortint d'aquí, a l'àrea de Toon Village amb Old West Territory, trobem aquestes valles d'aquí, que ja hi comença a haver algunes obres on hi ha rumors que just aquí tindrem un frisbee, la típica atracció que és com un martell amb un aro al final, que tu seus i comença a pujar com si fos un vaixell pirata, però amb un disc. I això en principi és el que tindrem aquí, es diu, no és res oficial, i avui al matí que ens han explicat les novetats no s'ha parlat del tema, tampoc hem preguntat, així que haurem d'estar atents per saber exactament què trobarem en aquest espai d'aquí. Així que ja tornem a estar a aquesta àrea, l'àrea on hem començat el vlog el dia d'avui, l'àrea més infantil, perquè ara sí, ha arribat el moment, ja han fet totes les muntanyes russes, volem provar més experiències d'aquí al parc i anem a Rapids Acme, el Ràpids de Parque Warner. Ja estem als Ràpids, però no mullar-nos gaire. Dispara, dispara. No. Aquí dispara. No. No. Nos escapamos de esta. No sé si jugar res, estava pantalla mullada o què? No, l'objectiu està bé. No,
Mato Adrián. Li queden xops. Li queden xops. T'estàs pillant, No. Aquest no. Aquest sí. Joder, per què només para? Estic pillant molt, Aquí no hi ha... No! Oh, ja hem acabat. No! Axel, tira cap allà! No puc passar més, ja no porta. Pues fins aquí els ràpids. Ja ens hem refrescat i és matemàtica. Et refresques i s'ha amagat el sol. Ara fa una miqueta de vent. Però ja que estem una mica mullats, no sé com ho faig, també us ho diré. Soc, amb diferència, el que més ha pillat de la barca. Tinc tot el cantó esquerre del cos, xop, però ja ho sabíem que passaria això. Així que anem a aprofitar que ja estem mullats i anem a mirar si han obert els troncs i si no han obert, jo crec que avui ja no els farem perquè el dia ara ja no acompanya, encara ens queden unes hores de parc, però no com per estar xops realment. Així que anem a provar si han obert els troncs i si no buscarem alguna muntanya russa per eixugar-nos. Doncs ja tornem a estar just aquí al costat a Old West Territory i ja tenim Rio Bravo obert. Així que anem a acabar-nos de mullar, anem cap als troncs de Parque Warner. No t'has muntat el vehicle? Aquí ya solo te tira la grande, claro. No es un país. Ja tenim els troncs fets, ara sí, estem xops, no sé si es veurà, però ens hem quedat empapats. S'està amagant el sol, no sé si ha estat bona idea, sincerament. Són molt divertits, tenen el moment sorpresa, spoiler, si voleu salteu-vos 10 segons, que et posen marxa enrere i caus d'esquena i després com et tornen a girar. Després tens tot el poble indi, que està super bé. No sé, val la pena realment pujar-hi. Segueixo pensant que són uns grans troncs. L'aigua no està molt neta, em sento brut, sincerament, i mullat. Així que la millor manera d'eixugar-te en un parc d'atraccions, doncs, pujant a una muntanya russa. Així que anem direcció Batman Gotham Cityscape, a veure si amb l'aire dels llançaments ens eixuguem una miqueta. Doncs estàvem ja aquí Batman, però hi ha molta gent al Passe Correcaminos, així que tinc una miqueta de gana. Anem aquí a la paradeta de Hiedra Venenosa, no sé com es diu en català. Anem a veure què ens donen de menjar aquí i aprofitem per descansar una miqueta perquè portem des de les 10 del matí movent-nos pel parc sense parar, no hem ni dinat. Així que anem a buscar alguna de menjar i a descansar 10 minutets. Anàvem a fer una paradeta i agafar alguna per picar, però tenia molta gana. Així que mira, un Frankfurt, una Coca-Cola, amb aquest got, que la veritat és que bastant xulo, i unes patates. M'ha costat 15 euros, però el got és retornable, encara que crec que me'l quedaré, perquè m'agrada molt.
Així que 15 euros això, sincerament, un pèl car, després us dic si està bo. Doncs ja hem menjat aquí, com heu vist, hem menjat un hot dog. Estava molt bo, però personalment crec que un pèl car m'ha costat... He tornat al got, finalment, per tant m'ha costat 13,5 euros per un hot dog, una bossa de patates petita i una Coca-Cola. Em sembla un preu un pèl elevat. I ara anem just això que passa per aquí, que escoltem cridar. Anem cap a Batman, ara sí, hi ha menys gent, al Passe Correcaminos, per eixugar-nos una miqueta, i després anirem, que ho hem deixat abans enrere, cap a la venganza d'Enigma, cap a la caiguda. Que està cagado, ¿eh? Tornem a sortir de Batman Gotham Cityscape. Aquesta vegada han tingut cua dintre després del pre-show, a la sala que és com a la Batcova, i a les pantalles, que normalment sempre he passat com directe fins a la part de l'estació de l'atracció, i aquesta vegada ens hem hagut de fer cua allà a la Batcova, i van explicant com primer Harley Quinn també està liant-la junt amb el Joker i el gas del riure que ens han tirat, i després hi ha com un segon vídeo on ens expliquen que Hiedra Venenosa està extenent les seves plantes i menjant-se a tothom que camina pel parc, que és per bon després transcorre la muntanya russa. És a dir, tot el storytelling, tota la història que va amb l'atracció, la veritat és que està super ben aconseguit. Hem pujat a la tercera fila, més o menys a la meitat del tren, i m'ha agradat més. Crec que està molt més balancejada. A la fila del darrere comença a vibrar una miqueta. A la tercera fila l'he trobat molt balancejada, els floatings molt bé, la intensitat en les forces positives molt moderada. M'ha agradat molt. Definitivament, jo crec que Batman Gotham Cityscape, com més endavant, millor és l'atracció. Així que veurem si més tard podem tornar a intentar seure encara una miqueta més endavant. I ara sí que ha arribat el moment d'anar cap a la venganza d'Enigma. Aquestes 3 torres de caiguda controlada, lliure i Space Shot. Ara us explicaré com funciona. D'aquí per què Warner? Doncs bé, us explico, mentre ara estem aquí a les cues de la venganza d'Enigma, com funciona, perquè tenim 3 modes amb la venganza d'Enigma. Tenim l'Space Shot, que és el que m'agrada a mi, que és el que des de baix baixen i et llencen cap amunt, i quan arribes a dalt et caus caiguda lliure i rebotes una miqueta. Una caiguda lliure, però amb la peculiaritat que llencen des de baix. Aquests són els que jo tolero perquè quan puges molt ràpid no tens temps de patir, aleshores a mi això m'està bé. Després tens el modo turbo, que el modo turbo bàsicament és una caiguda lliure. Et pugen lentament fins a dalt de tot i quan arribes a dalt de tot et deixen caure. Això és el modo turbo. I després tens el combo, que comences amb el mode Space Shot, et llencen de baix cap a dalt, rebotes una miqueta i et pugen lentament fins a dalt i et deixen caure en caiguda lliure. És a dir, hi ha el combo que és que tens les dues coses. Ara estem de casualitat, perquè no ho havíem mirat, en modo Space Shot, així que anem a pujar-hi. Quiero esta cantanero porque puede quedarle Bueno, venganza d'Enigma fet. Seguim superant pors molt a poc. Estava molt nerviós. Feia temps que no estava tan nerviós per pujar a una atracció. M'ha agradat? Sí, m'ha agradat molt, realment. No hi tornarem. L'Àxel està aquí intentant-me convèncer
per tornar-hi després i provar un altre modo. Tinc força voluntat per superar les meves pors, però no tanta. Aleshores, ha estat bé. Tenim aquests 3 modes. A l'Space Show la veritat és que bastant suau, la caiguda sí que en el canvi de rasant, quan arribes a dalt i comences a baixar, tens aquest moment déu-n'hi-do sostingut d'ingravidesa, però després en els següents rebots ja realment les sensacions són mínimes. I el que farem ara, més o menys ho tenim tot fet. Anem a repetir una miqueta les coses que més ens han agradat, el que més li ha agradat a l'Àxel, que és la seva primera visita aquí a Parque Warner. Així que de moment anem a fer Superman, l'atracció d'acero. Bueno, doncs aquí tenim l'Invertatron, aquest Top Spin, que segueix parat. El vaig fer l'última vegada que vam venir i de fet està gravat a l'Off Ride, així que... I just al costat aquí tenim el restaurant de Superman i al costat tenim Superman, l'atracció d'acero. Ja l'hem repetida i hem anat al mig i m'ha donat molts cops, la veritat, m'hem marejat una miqueta també, portem tot el dia, ens hem despertat a les 3 de la matinada per venir fins a Madrid, així que suposo que això també afecta. Anem a buscar una cosa tranquil·líssima, que ja ho sabeu, que a mi m'agraden les atraccions de passeig, així que ara us ensenyo el que anem a fer. ¿no? Súper tarde, ¿eh? Sí. Just per aquí al darrere deixem Stamford, passem de llarg i anem possiblement a una de les atraccions més tranquil·les que trobem aquí a Parque Warner. Anem a Cinetour. Arribem a Califòrnia. Totes les zones són a Califòrnia, no? Adéu! I deixem enrere aquesta ride de passeig molt bàsica, molt senzilla, on anem amb aquest cotxe per Califòrnia. És molt simplona, no és res de l'altre món, però per descansar i com a atracció de passeig, si té una hora de cua, no la feu. Si té 5 minuts o aneu amb el passe Correcaminos, doncs és maca, és una atracció més de passeig, així que una cosa més feta a Parque Warner. Aquí tenim aquesta novetat, a l'Estudio Buffet, on cada dissabte, des de les 5 de la tarda fins a les 6 i mitja, doncs tindrem un berenar, bàsicament, amb gofre, un batut i no sé si alguna cosa més, amb la participació de diferents personatges dels Looney Tunes. Querido público, ¿por dónde iba? Esta es una reputación ¡Anda, mira! ¡Es el murciélago! Usted vente por aquí tan pronto. Pues mira, adelante.
Doncs ja hem decidit què fem. Ens queda molt poquet pel parc, encara hem de tornar fins a Barcelona, així que anem a mirar si fan el musical de rock que ens van presentar l'any passat, perquè encara no l'he vist i sé que avui l'han fet, així que anem a mirar l'horari, si tenim més o menys sort i encara el podem veure, l'anirem a veure, i si no, segurament anirem a fer Batman Gotham Cityscape una última vegada i començarem a passar cap a fora del parc. Hem arribat mitja hora tard aquí al Teatre Hollywood per veure l'espectacle de rock, així que encara no l'he vist. Jo crec que l'estan fent ara, encara el deurien estar fent, però no entrarem a la meitat del show. Així que el que farem serà despedir-nos del parc de la millor manera i com no pot ser d'una altra manera serà pujant a Batman Gotham Cityscape una última o dues o tres vegades, les vegades que ens vingui de gust, a veure si tenim sort. L'hem provat a última fila, l'hem provat a tercera fila, m'agradaria provar-la al mig per, ara que la tinc fresca, contrastar les diferents files i amb això tancarem el dia, així que ja la tenim aquí. Anem cap a Batman Gotham Cityscape. I sortim per última vegada. Aquí passa per sobre nostra de Batman Gotham Cityscape i amb això s'acaba el nostre dia a Parque Warner. Vull començar aquest comiat donant les gràcies a Parque Warner un any més per comptar amb nosaltres, per explicar-nos totes aquestes novetats del 2026, pel tracte que rebem, que sempre és excel·lent. Ens han facilitat, en aquest cas, el passe VIP, el Correcaminos, que ens ha permès gaudir de tot el parc, provar absolutament tot el que volíem i gravar-ho i fer un vlog. Només tinc paraules d'agraïment per Parque Warner. Anem a parlar sobre el dia d'avui. Teniu el blog de les novetats, que ja va sortir fa unes setmanes. I què m'ha semblat el parc després, quan l'hem visitat? Veig el parc molt bé, sincerament. Hi ha hagut canvis, hi ha hagut coses que m'he fixat que no sóc conscient si era així. Si era així, m'ho deixeu a la caixeta de comentaris, però, per exemple, a l'atracció de Batman tots anaven uniformats de Batman, a l'atracció de Superman tothom anava uniformat de Superman, a les atraccions més generals portaven un nou merchandising que estava molt bé. Crec que això és nou, no em sona, així que m'agrada que cada vegada intentin portar la tematització com un punt més enllà. Per lo que fa a les operatives, excepte Stamford, que entenc que el ser un Giant Boomerang és complicat, perquè al final el tren passa per l'estació 3 vegades i no pots fer res més fins que el tren no es para, no pots descarregar i tornar a carregar. És un més el model de muntanya russa, que no permet agilitzar més les operatives. Han estat totes superbé, el tracte molt amable de tots els treballadors. Ara aquí també deixem per darrere Batman Gotham Cityscape, però també hem pujat a la venganza de Enigma, la caiguda aquesta que té 3 modes, que us he explicat abans, que m'ha agradat molt. Si el vídeo arriba a 50 likes, prometo que la propera vegada pujaré a l'opció, a la versió combo de la venganza de Enigma. I res més, simplement crec que és un parc que està molt bé des de que es va afegir Batman Gotham Cityscape. Per mi és un parc referència al nivell de PortAventura. Temàticament em segueix agradant més PortAventura. A nivell d'atraccions jo crec que ja no té gaire que envejar, els troncs són molt bons, tenim Batman Gotham Cityscape. Stunfall potser és la muntanya russa més intensa que tenim. En general està molt bé, el parc està molt net i a poc van afegint nous espectacles. Espero poder tornar a visitar Parque Warner aquesta temporada 2026. Tornarem a Madrid, no sé si tindrem temps de visitar-ho tot. Espero que us hagi agradat. Si heu arribat fins aquí i no esteu subscrits, doncs, si us plau, subscriviu-vos, m'ajuda moltíssim, sobretot per crear millor contingut per tots vosaltres, i ens veiem ben aviat.
Adeu!